Bon dia i benvinguts tots a l'espai de l'entrevista del butlletí de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Avui tenim la directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya, que ha ocupat el càrrec després d'haver passat pel Parlament el 18 de gener, on es va ratificar la seva idoneïtat. Repassem una mica la trajectòria de la senyora Olinda Nia. Del 2020 al 2023 ha ocupat càrrecs relacionats amb la integritat pública, el bon govern, la prevenció i seguiment de males pràctiques al govern català, entre altres temàtiques. Abans, però, ha desenvolupat projectes relacionats amb la transparència, la integritat pública, la direcció pública professional, el sector públic i també la col·laboració público-privada. I durant més de 20 anys ha ocupat diversos càrrecs i ha desenvolupat la seva activitat al Departament de Salut. Moltes gràcies a la senyora Olinda i bon dia per haver acceptat aquesta entrevista al butlletí de l'Oficina Antifrau. Bon dia. Bon dia, gràcies. La primera pregunta és quasi obligatòria. Amb aquesta extensa trajectòria que acabem de repassar, què pot aportar vostè a l'Oficina Antifrau de Catalunya? Bé, aquesta pregunta, la veritat és que me la vaig plantejar quan el director de l'Oficina Antifrau, el senyor Gimeno, em va proposar pel càrrec de directora adjunta, i és una pregunta que també em va servir molt per com plantejava jo la meva idoneïtat pel càrrec davant la Comissió d'Afers Institucionals que calia que em ratifiqués en el càrrec. I en aquell moment vaig pensar que bàsicament el valor que jo aportava es podia basar bàsicament en 5 elements clau, que són els que vaig exposar també a la CAI, a la Comissió d'Afers Institucionals. El primer era la solvència tècnica en matèria de polítiques públiques, de lluita contra la corrupció i d'enfortiment de la integritat, que podia acreditar al llarg de la meva trajectòria. El segon element clau era la competència directiva en gestió d'equips i també de projectes. El tercer element clau era la meva identificació amb el servei públic, acreditat al llarg de la meva trajectòria amb una actuació professional, neutral, objectiva i sempre orientada al servei de la ciutadania. A part d'aquests tres, jo crec que també un altre element clau és el del coneixement de l'entorn institucional català, no només de l'administració de la Generalitat, aquesta la conec bastament perquè tota la meva carrera s'ha desenvolupat en l'àmbit de l'administració de la Generalitat, però també el món local, amb el que he tingut relació a través de diferents projectes que he anat desenvolupant i de la xarxa de governs transparents, etc. I també de les entitats estatutàries de control, com el Sindicatura de Comptes o el Síndic de Greuges. I l'últim element que jo crec que és un valor que aporto en aquesta institució és la meva neutralitat política, acreditada al llarg de tota aquesta època, aquesta trajectòria professional en la que he prestat serveis a l'administració de la Generalitat amb tots els partits polítics que han tingut responsabilitats a govern i acreditada també perquè no he militat mai en cap partit polític ni he format part mai de cap junta directiva de fundacions, associacions vinculades a partits polítics. Per tant, crec que el que puc aportar a la institució és aquesta solvència tècnica, aquesta competència directiva, aquesta identificació amb el servei públic, aquest coneixement de l'entorn institucional i aquesta neutralitat política. Doncs deixi'm que li faci la segona pregunta, aprofitant-me d'aquesta experiència prèvia i d'aquest coneixement. Vostè com creu que l'Oficina Antifrau de Catalunya ha d'encaixar la llei de transparència i la seva obligatorietat en la confidencialitat de les investigacions, però no només això. Ara amb la llei 2/2023, també tot el tema relacionat amb protecció de persones alertadores té un deure de secret. Com podem fer aquest encaix? No és una pregunta fàcil aquesta, no té una resposta fàcil. Jo crec que val la pena que fem un repàs de quin és l'escenari en el que ens movem, quin és el marc normatiu en el que ens movem, no? I de cadascun d'aquests elements normatius anar destriant quins són els deures, quins són els drets que se'n deriven. Si fem aquest exercici, jo començaria per la llei de l'Oficina Antifrau del 2008 i per les normes d'activitat i règim interior. Què ens diuen? La llei de creació de l'Oficina Antifrau estableix quina és la missió de l'Oficina Antifrau
en el control i en la prevenció de la corrupció i estableix un deure molt clar de les persones al servei d'antifrau de mantenir secret respecte de la informació que coneixen en les seves investigacions i guardar reserva també de tota aquella altra informació que, a la que tenen accés en l'exercici de les seves funcions. Per tant, aquí hi ha un deure de secret, un deure de guardar reserva en relació a tota la informació. Cal tenir en compte, aquí sí que voldria fer un esment, que totes les persones que entrem a formar part d'Antifrau signem un compromís de confidencialitat que l'incompliment del qual comporta unes greus sancions econòmiques. Per tant, aquí és un element clau a tenir en compte. Tenim l'oficina antifrau i les normes d'activitat i règim interior. D'altra banda, tenim una normativa en protecció de dades que garanteix la protecció de dades a la ciutadania i que estableix instruments i mecanismes per tal els ciutadans tinguin el control de les seves pròpies dades. Per tant, protecció de dades per una altra banda. D'altra banda, tal com ha esmentat, tenim una llei de l'any passat de protecció d'alertadors, la llei 2/2023, que obliga també a guardar reserva d'identitat tant de persones alertadores com de persones afectades i que fa molt èmfasi en temes de confidencialitat. Llei de l'oficina, llei de protecció de dades, llei de protecció de persones alertadores i, amb una altra banda, tenim o conjuntament, diria, tenim una llei de transparència que el principi rector és el d'obertura màxima de la informació amb les limitacions legalment taxades. Com encaixa tot això? Efectivament, hi ha com drets i deures, no?, que podríem dir que són contraposats. Jo crec que hem de partir de la base de que les persones al servei d'antifrau, en l'exercici de les seves funcions, han d'actuar amb reserva d'informació, han de guardar secret respecte a la informació que posseixin, i respecte de les persones alertadores s'ha de garantir la reserva d'identitat. Quan es pot fer pública o quan es podria fer pública la informació? Doncs quan acabin tots els procediments d'investigació, tots els procediments que porti a terme antifrau, on hi hagi aquesta obligació de confidencialitat i de guardar reserva. En el moment que aquests procediments acabi és quan podrem parlar del dret d'accés a la informació pública, d'accedir a informació pública, però no serà un accés a la informació pública il·limitada. Caldrà aplicar els límits legalment establerts, amb especial èmfasi a tot allò referit a protecció de dades de les persones. Per tant, bueno, jo crec que si anem analitzant quins són els drets i deures, podem anar a veure com encaixen uns i els altres i en quin moment cal fer èmfasi en uns deures i en uns drets i en quin moment podem entrar a parlar de transparència i de publicitat d'informació pública. Molt bé, gràcies per aquesta resposta a una pregunta complexa. Anem ara a una pregunta complexa, però crec que de més fàcil resposta, que és com enfoca la seva direcció adjunta, quins són els temes que té sobre de la taula. Això també podria donar per molt, eh? No és pas senzill, eh? Tampoc la resposta a aquesta pregunta. D'entrada crec que val la pena puntualitzar que la direcció adjunta no té agenda pròpia, que l'agenda de la direcció adjunta és l'agenda del director. Per tant, el que jo pugui aquí ara expressar de quines són les prioritats de la direcció adjunta, cal tenir present que són les prioritats de la direcció i que han estat consensuades amb el director d'Antifrau. Bàsicament, o sigui, el que és difícil de la pregunta sobretot és resumir, però apuntaré tres punts. Jo diria una prioritat més a caire estructural, interna, organitzativa. Crec que cal, l'oficina ha assumit noves competències molt complexes, sobretot en matèria de protecció de persones alertadores, i cal adequar l'estructura organitzativa, cal adequar el nombre de persones que hi han treballant a l'antifrau i sobretot també assegurar el coneixement expert
per a poder gestionar totes aquestes competències que ja teníem i les que han arribat arran de la llei 2/2023, cal establir els canvis estructurals i organitzatius necessaris per assegurar que aquestes competències es desenvolupen i es gestionen amb total seguretat, amb total eficàcia, eficiència i professionalitat. Per tant, la primera prioritat, caire organitzatiu, caire estructural. Hi ha una altra prioritat que tindria més a veure amb el marc regulatori, que també en la idea aquesta d'assegurar la qualitat, l'eficiència i l'eficàcia en quant a les funcions de l'oficina, que seria revisar. Hem vist abans que hi havia tot un marc regulatori, tot un escenari regulatori que ens estableixen drets i deures, que no sempre és fàcil veure quan entren en joc un o uns altres. Per tant, caldria revisar aquest marc regulatori, caldria revisar potser totes aquestes normes, fer-les encaixar, donar seguretat jurídica, per tal tant la ciutadania sàpiga el que pot esperar d'Antifrau com que Antifrau pugui retre comptes adequadament de tota la seva activitat. I una tercera prioritat podria ser, hem dit una operativa, hem dit una normativa, la tercera podria ser més estratègica, potser, en el sentit de Antifrau doncs, té ja una trajectòria de vida des de l'any 2008 en què es va crear, i crec que potser ara és l'hora de plantejar-se qüestions més a futur, de visió de futur, de saber què ha de ser Antifrau en la propera dècada. S'han anat assumint competències, s'han anat desenvolupant competències, però veure aviam què ha de ser Antifrau des d'un punt de vista, què volem que sigui des del punt de vista reputacional, des del punt de vista d'institució independent, des del punt de vista de competències que ha de desenvolupar, etc. I tot això amb aquesta visió de futur, a partir de les fortaleses que ja té Antifrau en quant a independència, en quant a objectivitat, en quant a professionalitat demostrada, etc. O sigui, dibuixar l'oficina d'Antifrau en la propera dècada. Molt bé, vostè ha parlat de que Antifrau ha assumit noves competències, concretament fa aproximadament un any que les va assumir com a autoritat independent de protecció de les persones informants. Plenament conscient que fa aproximadament 2 mesos que vostè està en el seu càrrec, però m'agradaria preguntar-li que quina valoració en fa d'aquestes noves competències o d'aquest any amb aquestes noves competències. És cert que fa un any que Antifrau ha assumit noves competències i a la llei 2/2023 va establir que hi hauria una autoritat independent de l'Estat i que les comunitats autònomes designarien la seva autoritat independent en matèria de protecció de persones alertadores. I Catalunya va ser absolutament pionera designant Antifrau com a autoritat independent de protecció de persones alertadores, i en aquest sentit hi ha una primera valoració molt positiva de clarificar en aquest escenari quina és l'autoritat independent aquí a Catalunya en protecció de persones alertadores. Per tant, una primera valoració legal positiva i més tenint en compte aquest caràcter de pioner que va haver-hi aquí a Catalunya. Un altre aspecte seria en relació a com s'ha implementat aquesta llei. Jo crec que, jo sí, fa 2 mesos que estic aquí, però he pogut comprovar que s'han posat en marxa tots els mecanismes que estableix la llei 2/2022. S'ha posat en marxa el canal extern d'alertes, d'informació, com en diguem. S'han posat en marxa els mecanismes de protecció d'alertadors i, a més, també amb aquesta funció que s'ha assignat Antifrau de supervisió dels sistemes interns d'alerta, s'ha posat en marxa el registre per tenir la relació de responsables de sistemes interns d'alertes i quins sistemes interns d'alerta existeixen a Catalunya. Per tant, jo crec que això també molt positiu, que tota la tasca realitzada i tota amb molta professionalitat, tota aquesta tasca realitzada
La llei va entrar en vigor a partir de juliol, doncs tota aquesta tasca ingent realitzada. Ara bé, en aquest escenari cal tenir en compte també amb quins números ens movem, que això també, també quan he vist els números damunt la taula, també criden molt l'atenció, no? Quan dic dades de denúncies. Hem passat d'unes 550 denúncies l'any 2022, amb més de 820 o 825, crec, l'any 2023, i la projecció pel 2024 apunta a més de 1.000 alertes, 1.000 denúncies, en quant a denúncies. Què passa amb els alertadors? Hem passat de 2 expedients o 4 expedients alertadors l'any passat, crec que seran uns 28 aquest any 2023, dels quals 24 són del món local, cal tenir en compte també la distribució territorial a Catalunya, hem més de 940 municipis, però 28 expedients o casos de protecció d'alertadors també és un creixement exponencial d'un any per l'altre. I a més, amb tot això, he parlat abans que la funció de seguiment, de supervisió dels sistemes interns d'alerta, s'ha fet un càlcul aproximat de que a Catalunya les entitats, organitzacions, institucions obligades a tenir sistemes interns d'alerta pot estar al voltant de 8.000. Tornant a la pregunta inicial, vostè em deia, quina valoració fa del que s'ha fet en relació a protecció d'alertadors? És a dir, valoració positiva en quant a seguretat legal i assignació de funcions a una autoritat independent. He dit valoració positiva en quant a implementació de mecanismes. He donat dades i, per tant, aquí aixeco una mica la bandera vermella, de dir ull, perquè hi ha unanimitat en considerar que noves funcions i més d'aquesta complexitat exigeixen recursos, no només econòmics, que també econòmics, però sobretot de coneixement expert. I, per tant, cal estar amatent. Tot això s'ha fet amb els mateixos recursos existents l'any anterior, no hi ha hagut cap increment de recursos fins ara, ni cap creixement en quant a nombre de professionals, ni hem encara establert tots els instruments i mecanismes per garantir aquest coneixement expert en la matèria, i per tant cal destinar molts recursos si volem continuar sent una autoritat independent de referència i en la que s'emmirallen la resta de l'Estat en quant a protecció de persones alertadores. Ens aturem ara un moment en una nova competència que no és tan coneguda pel públic en general, que és, que vostè ja l'ha mencionada, que són el registre dels responsables dels canals interns. És una obligació que, a més, pot comportar, i que és una competència que té l'Oficina Antifrau de Catalunya, sancions si no s'acompleix. També és cert que el director de l'Oficina Antifrau de Catalunya ja ha dit en diferents declaracions públiques que la prioritat ara no és sancionar, que no es descarta sancionar, però que és fer una divulgació d'aquesta obligació. Què tenen pensat fer? Efectivament, o sigui, en la línia també del que ha esmentat el director, cal destinar esforços a impulsar sobretot el coneixement d'aquestes obligacions, a sensibilitzar, a conscienciar, a formar, a generar aquest coneixement expert per poder complir amb aquestes obligacions que tenen més de 8.000 entitats, organitzacions i institucions a tenir sistemes interns d'alerta, i no descartant-se exercir la potestat sancionadora, creiem que per ara és prioritari insistir en temes de conscienciació, sensibilització i formació més que en sanció. Per què? Perquè estem en un moment molt inicial, estem en un moment en què Catalunya té autoritat independent en potestat sancionadora, però no existeix aquesta autoritat ni a l'Estat ni a la resta de territoris de l'Estat. I, per tant,
Catalunya no s'avançarà en aquest cas, seria un greuge comparatiu segurament per les entitats i institucions del territori de Catalunya si comencéssim a sancionar quan a la resta de l'Estat ni tan sols s'han constituït aquestes autoritats independents. La resta de l'Estat desconeixem quina és la situació perquè no hi ha, com insisteixo, autoritat independent estatal ni autoritats independents en la resta de territoris. Vostè creu que l'esperit de la llei està més avançat que la realitat que vivim actualment? Jo no diria que l'esperit de la llei està més avançat. La llei arriba en un moment, la llei no oblidem, que és la transposició d'una directiva comunitària que ve del 2019, des del 2019, s'ha estat parlant moltíssim del tema de protecció de persones alertadores, dels mecanismes que hi han d'haver-hi al voltant per garantir aquesta protecció. I més que una llei avançada a la realitat, crec que és una llei que no ha tingut en compte que la posta en marxa de tots aquests sistemes interns d'alerta, de tot aquest canal extern d'alertes, de tots aquests mecanismes de protecció d'alertadors, requereix, com he dit abans per antifrau, requereix també per aquestes 8.000 institucions, entitats, organitzacions obligades, també necessiten recursos i necessiten coneixement expert. Per tant, crec que va més vinculat a necessitats reals de coneixement i de recursos que no a una llei que s'hagi avançat a la realitat, perquè aquesta realitat ja estava molt en el debat des de fa molt temps, tant en l'àmbit legal perquè venim d'una directiva com sobretot en el debat acadèmic i en el debat també social. I en aquest context que acaba de descriure, com podem fomentar la cultura de la integritat i la cultura de l'alerta? Com ho fa Antifrau? Antifrau, aquesta és la seva raó de ser, no? De fomentar aquesta cultura de la integritat, aquesta cultura de l'alerta. I quan diem cultura de l'alerta és fomentar que hi hagin persones que transmetin aquella informació necessària de males pràctiques, de casos de corrupció, per evitar que aquestes situacions continuïn produint-se. L'alertador no deixa de ser la persona alertadora no deixa de ser una persona que col·labora amb la societat posant de manifest aquests casos de corrupció, aquests casos de mala pràctica i evitant que això torni a succeir. Dit això, jo crec que l'antifrau ja està organitzada en dues àrees funcionals que són les que fomenten aquesta integritat i aquesta cultura de l'alerta. Està organitzada en una direcció de prevenció i en una direcció funcional d'anàlisi i d'investigació. Totes dues direccions, totes les missions, aquestes dues direccions, tenen com a objectiu fomentar aquesta cultura d'integritat i l'alerta. En quin sentit? Doncs la direcció de prevenció més en el foment del coneixement, en generar coneixement al voltant d'aquesta cultura d'integritat, en assessorar entitats i institucions amb com garantir el compliment d'aquesta integritat pública, etc. Però aquest foment de la integritat des del punt de vista de formació, des del punt de vista de sensibilització, de comunicació, etc., no seria creïble si alhora no tinguéssim una direcció d'anàlisi i d'investigació que analitza, investiga, com el seu nom diu, aquells casos concrets de corrupció, de males pràctiques que persones alertadores o que altres entitats o per informacions, etc., existeixen actualment. Jo crec que el fet d'actuar a curt termini contra casos de corrupció concret dona credibilitat a aquesta activitat més a mig, llarg termini, que ve des de prevenció, en el foment, en el coneixement, etc. I l'activitat d'investigació també dona credibilitat a aquesta activitat perquè
bueno, es veu una reacció immediata a curt termini davant casos concrets, no? Per tant, el foment de la integritat no només passa per conscienciació, per formació, per sensibilització, també passa per la reacció concreta i immediata. La tasca de les oficines antifrau, que a Espanya hi ha la de Catalunya, però també n'hi ha més d'una, sembla que passa, bueno, que és molt destacada i molt, molt important, però sembla que passa una situació complicada. Hi ha l'amenaça de desaparició d'alguna d'elles. Què pot suposar aquesta situació si s'acaba complint per les polítiques anticorrupció? Home, jo crec que la desaparició d'agències d'oficines antifrau o l'amenaça de desaparició és una molt mala notícia en termes de qualitat institucional, en termes de qualitat democràtica. Va en contra també de les tendències internacionals i dels principis internacionals. Recordem que hi ha una agenda 2030 i un ODS, un objectiu de desenvolupament sostenible, el 16, que es situa per unes institucions fortes, unes institucions de qualitat. Fer desaparèixer o amenaçar en fer desaparèixer institucions de control, de corrupció, crec que vull dir, ens debilita molt, com a societat i com a societat i com a democràcia. Per tant, jo crec que és una molt mala notícia. I en aquest punt també potser recordar que la reunió que va haver-hi d'agències i oficines antifrau, una reunió a nivell de tot l'Estat, que reuneix agències i oficines de tot l'Estat, el passat mes d'octubre, crec, aquí a Barcelona, es va aprovar una declaració en aquest sentit, posant de manifest la preocupació davant la possibilitat de que algunes oficines poguessin desaparèixer. Jo crec que el resum final serà que la desaparició d'aquestes oficines és un empobriment de la democràcia. Doncs, senyora Nia, acabem aquesta entrevista amb aquest missatge. Moltes gràcies per haver acceptat aquesta entrevista en el butlletí de l'Oficina Antifrau. Estem convençuts que la tornarem a veure en aquest espai. Espero que sí. Molts èxits en el seu càrrec. I a tots vosaltres ens retrobem en el proper butlletí. Si voleu continuar informats de l'activitat de l'Oficina Antifrau de Catalunya, ens podeu seguir a les nostres xarxes i també a la nostra pàgina web. Bona tarda i a reveure.